109 actes en només 9 dies i aquest proper cap de setmana arriba el gran gruix de la programació. La comissió organitzadora de la Festa Major d'Horta assegura que enguany no només hi ha més propostes, sinó que s'ha intentat que fossin millors. No només vull dir quantitat, sinó que els actes tinguin més qualitat, i quan dic qualitat no vol dir que siguin grans coses, Vull dir doncs, que tinguem prou infraestructures com perquè la gent estigui més bé, que també es busquin, diguem-ne, quan busquem algun grup o així, que també tingui un cert nivell. Aquest escenari del Parc de les Rieres d'Horta acollirà divendres i dissabte els concerts destinats al públic jove. El divendres a la nit hi haurà concert amb la Balkan Paradise Orquestra i el Diluvi. I el dissabte tornarem a tenir concert amb The Same Song Band, el Darull, que són uns d'aquí del barri. També s'han programat nous actes amb la voluntat que es consolidin, com ha passat amb la baixada d'Andròmines o el concurs de beure en porró. Aquest any la novetat seran els vermuts programats per aquest cap de setmana. L'objectiu dels organitzadors és arribar al nivell d'altres festes majors emblemàtiques de la ciutat sense perdre el caràcter de barri.